Doncs després d'aquest recordatori de quan l'ONU va posar els ulls a la vila de Pals, anem a posar nosaltres Pals al dia. Volem saber com ha anat aquest estiu i quines propostes a nivell turístic ha tingut i algunes novetats més que repassarem de la mà de la Rosa Maria Pedret. Hola, Rosa, bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. Benvinguts i benvingudes a Pals, que deies que és una ciutat fotogènica i plena de turisme. Com ha anat aquest estiu? Bé, més que com ha anat, com està anant, no? Perquè encara estem en plena temporada i la veritat és que les perspectives a nivell general eren bones, segueixen sent bones, sí que suposo que parlant també una miqueta amb diferents agents implicats, ens hem trobat doncs, que hi ha hagut moments més fluixos del que ens esperàvem, el mes de juliol, hi ha hagut com pujades i baixades, i sobretot ara a l'agost s'ha produït un fenomen una mica curiós, que tothom pensa sempre que després del 15 hi ha la baixada, i s'està veient que, almenys a nivell d'informació turística, això tampoc vol dir que potser es reflecteixi en els negocis privats, però sí que ens trobem doncs, que hi ha una afluència brutal de gent. Sí. O sigui, tant en el poble com en els serveis d'informació turística que tenim, es nota moltíssim. Sí, és una cosa que s'està notant no només a Pals, sinó a tota la comarca, no? Aquesta afluència de gent, sobretot també a carreteres, no? En aquests negocis que parlàvem, supermercats, gasolineres, doncs ho hem trobat tot ple. És una dinàmica que ha crescut des de la pandèmia, ja ve d'abans, o què ha passat una mica? O sigui, nosaltres fa anys, ja fa molts anys, que es treballa pel tema de la desestacionalització. És un concepte que es repeteix i que sempre ha estat complicat, sobretot per segons quins tipus de negocis o segons quines poblacions. S'ha de dir que a Pals ja fa anys que ho notem, això. O sigui, nosaltres tenim l'oficina de turisme central del poble oberta tot l'any, de dilluns a diumenge, i ja fa anys, fins i tot abans de la pandèmia, que veies que fora de temporada veus un moviment, sobretot, de turistes que venen de llocs més llunyans. O sigui, a ple estiu potser tenim més el turisme convencional, no? També que si holandesos, que si belgues, que si alemanys, no? Europeus, i alguns també d'Estats Units i tal, però fora de temporada, quan, com que sempre preguntem la procedència, veus que et ve gent de Canadà, d'Amèrica, de diferents països d'Amèrica del Sud, d'Estats Units... O sigui, una cosa molt curiosa, això passa a l'octubre, al novembre, o sigui, es nota allò que fa anys que s'intenta de dir, d'acord que el sol i platja segueix sent el fenomen principal, sobretot per la gent que ve de països més freds, tot i que ara amb el canvi climàtic això tampoc està massa clar, no? Però vull dir, tot i que això segueix sent l'eix, veus cada vegada més la gent interessada doncs, en gastronomia, en cultura, en entorn paisatgístic, en activitats singulars. És que en aquest sentit, nosaltres com a municipi, d'una banda tenim una infraestructura turística molt reconeguda, molt consolidada i molt variada i bastant potent, perquè és un poble aparentment petit, que té, doncs, té hotels, té càmpings, té restaurants... Aparentment, té local, perquè no ho és. Exacte, o sigui, és un poble que té molta potència turística, que combinem, al mateix temps també tenim natura, no? Tenim o sigui, un entorn fantàstic, formem part del parc natural, del Montgrí, Illes Medes i Baix Ter, o sigui, part del territori, precisament avui que estem aquí, en aquest punt d'informació que hem obert aquest any per primera vegada, que està enmig del parc natural, o sigui, volem que això ens serveixi, doncs, per això, per donar aquest equilibri, no? D'una banda, la informació turística genèrica del municipi, de l'altra, doncs, conscienciar la gent d'aquest entorn, d'aquests espais protegits i de tot el que aquí es pot fer, sempre pensant en la preservació del territori i en destacar la seva singularitat. No oblidar també que som municipi slow, formem part d'aquesta xarxa internacional Cheetah Slow, la filosofia de la qual és això, defensar la qualitat de vida de les ciutats que formen part d'aquest moviment a nivell mundial, i aquí vam ser un dels precursors i som justament la seu administrativa de tota aquesta xarxa de l'estat espanyol, Begú té la presidència, i bé, doncs treballem en aquesta línia, no? de que el turisme segueixi sent doncs, important pel municipi, però també no oblidar aquest aspecte natural, sostenible, que a part de ser, entre cometes, una moda, pensem també que és una necessitat, no? Anar treballant en aquesta línia perquè les generacions futures es trobin un territori que el puguin gaudir igual com estem fent nosaltres. Ja pel tema d'oficines de turisme, aprofito per destacar que justament qui coneix Pals saben que tenim un nucli antic molt, molt ben valorat, molt conegut, i just el que seria el primer edifici del nucli antic, que és la Casa de Cultura Cala Pruna, s'ha convertit ara en una
oficina de turisme moderna, ben equipada, que ja abans estàvem en un altre punt, ara estem allà i bé, seguirem donant el millor servei possible durant tot l'any. Anem a recuperar una mica aquestes paraules de quan em parlaves aquí, de les basses d'en Coll, no? El parc natural, del qual en forma part Pals, perquè això és una oficina de turisme que s'ha situat aquí amb la intenció d'informar tothom qui passi i tothom qui vulgui, però no només del parc natural, no? Anem a deixar-ho clar. Aquest projecte, què és el que buscava? Quin objectiu tenia? Sí, l'objectiu era que d'una banda ja tenim l'oficina central, que és la genèrica, també teníem un punt d'informació a l'entrada del poble, que aquest any encara s'ha obert, i en aquests darrers anys havíem obert un punt a la platja. Però per circumstàncies diverses al final no ens va acabar de funcionar, llavors vam tenir l'oportunitat d'aprofitar. Això havia sigut una caseta d'informació estrictament de la zona de les basses d'en Coll, del que és parc natural, però nosaltres doncs ara hem volgut aplicar la iniciativa de dir ho assumim, o sigui, l'obrim com a oficina de turisme del municipi, però també, evidentment, posant en valor tot el que és l'entorn natural i paisatgístic. I fem això, o sigui, no informem només del parc, informem de tot el poble, però sí que veiem que aquest espai, que ja és molt conegut, el podem donar a conèixer més a partir d'aquest hivern, no? Que ara, després d'aquesta experiència que ens està funcionant bé, ara el que volem a partir de l'octubre és organitzar activitats familiars, en plena natura, tant nosaltres des de l'Ajuntament com també a vegades fem treball conjunt amb la taula de treball del Parc Natural, de la qual en formem part, i a vegades també es fan activitats conjuntes, i pensem que això pot complementar molt bé la nostra oferta, i a més pensem que beneficia tothom, tant a les empreses com als que són més partidaris de defensar la natura. Pensem que és un equilibri que ens pot ajudar moltíssim a la imatge del municipi. Abans parlàvem de que Pals és gran, perquè inclou aquest nucli històric antic, aquesta gran obra arquitectònica, podríem dir, i alhora aquesta zona de la platja on ens trobem, aquest golf de Pals, que és preciós, i clar, ara heu inclòs aquesta oficina informativa aquí, i val a dir que aquí la població es triplica, per no dir es quadriplica, i els hi va molt bé, no?, que sigui aquí. O sigui, a tots els pobles del litoral hi ha el mateix problema, no?, que també actualment cada vegada més hi ha més sensibilitat amb aquesta problemàtica a vegades de la massificació del turisme, que afortunadament també són moments molt determinats. Però sí que jo sempre dic, clar, Pals és un poble aparentment petit amb necessitats enormes, perquè estem parlant d'uns 2.800 ciutadans o habitants censats, però clar, a l'estiu podem ser més de 30.000. També tenim 5 càmpings que tenen molta capacitat, tenim els hotels, tenim molts apartaments, clar, tot això fa que tinguem una població flotant molt elevada, i clar, això tot s'ha de gestionar i, per tant, no és un poblet que dona servei a 2.800 habitants, és un poble que dona servei a 30.000 habitants. Carai. I això, doncs, té avantatges i desavantatges, no? Vull dir, llavors, intentar sempre trobar l'equilibri, que és el que passa, a molts pobles, però, és clar, que especialment aquest enganya molt, perquè si tu veus el nucli, no?, dius, ostres, quin poblet medieval, sí, bonic, els quatre petit. Carrerons de pedra. Sí, sí, sí. Clar, després tenim la platja de 3 quilòmetres i mig, no?, tota la zona intermitja dels Massos de Pals, que està entre el nucli i Pals, i del nucli a Pals tenim 7 quilòmetres i tot el municipi té 25 quilòmetres quadrats. O sigui que sí que el que trobo jo positiu és que, tot i ser això una destinació turística que en el seu moment de ple estiu doncs té doncs molts de visitants, o sigui, hi ha moments que no ho perceps, perquè, per exemple, en el nucli hi ha molt poca oferta turística, llavors té bastanta identitat i pots passejar a ple estiu i no tenir la sensació que allò està abarrotat de gent. I al ser una platja àmplia, també l'avantatge és que sempre trobes un raconet, inclús en els moments de més afluència, doncs pots gaudir de la platja, i també és tot un... Hi ha una part que està dintre del parc natural, amb tot de sistemes dunars protegits, amb espècies que allà es reprodueixen. Vull dir que realment també és molt bonic, sobretot també a l'hivern, no?, passejar-hi, descobrir totes aquestes curiositats, no?, que també aquest hivern doncs volem potenciar tenint això com a punt de referència. Saps què m'agrada molt a mi a l'hivern de Pals, Rosa?
Què? A veure, a veure. La gastronomia. Home, la gastronomia, estiu i hivern, eh? Tampoc cal oblidar sí, que tenim... Els que estem sí? aquí tot l'any, no? Que sí, podem gaudir sí. d'ella tot l'any amb més tranquil·litat, amb més sí. taules disponibles ja, eh? Això sí, podem dir directament. És millor pels d'aquí, potser venir l'hivern, no cal oblidar el producte local, eh? Venir-se a fer l'arròs. Més de 500 anys d'història, l'arròs de Pals. Ara també tenim vi, el celler Mageli, que també vi local. Uh-huh. I, clar, també ja fa molts anys, fa concretament 31 anys, que organitzem la campanya gastronòmica Pals i la cuina de l'arròs, que és un gran referent, és una de les més antigues de la comarca, juntament amb la garoïnada de Palafrugell i la gamba de Palamós. I la veritat és que fa 31 anys que aguanta. Esperem encara poder fer moltes més edicions i, clar, realment ja sabeu que l'arròs es pot combinar amb tot. Tenim uns restaurants magnífics de diferents tipologies que fan diferents especialitats i crec que és per gaudir-ne, sí, sí. Tant del producte com del territori, perquè, clar, els arrossars també li donen al territori sí, una singularitat que no el tothom molí, té. El molí també és preciós. Els molins, en tenim dos, que també són tant un com l'altre tenen una història interessant per descobrir. I sí que s'ha de dir que també deveu saber que aquests últims anys, sobretot l'any passat i aquest, ha estat una època molt dura per la pagesia, pel tema de l'aigua, ho estan patint moltíssim i esperem que això se solucioni, clar, perquè és un tema que afecta moltíssim, preocupa moltíssim i que pot posar en perill el futur d'aquest producte que tant ens estimem aquí en el poble. Sí, pel tema de la sequera hem estat molt alerta a principis d'estiu, sembla que ens hem relaxat una mica sí. però no ha plogut el suficient. Estarem també al dia a veure que ens expliquen aquests pagesos i pageses Exacte. De com està la situació quan acabi l'estiu, que sabem sí. que sempre faltarà aigua. Estaven molt pessimistes a principi de temporada, clar, ha anat plovent, s'ha de veure, a veure com haurà acabat la cosa per aquesta temporada. Des d'aquí també sí. a tots els pagesos i pageses, enhorabona per la feina que fan, sí. que és una feina que, tot i ser un sector que no ressalta sempre, estan allà a peu de canó i són els primers que necessitem per la nostra alimentació. Això l'Ajuntament de Pals ho té molt clar, perquè el ser un poble tan heterogeni en aquest sentit, tant valorem el tema turístic, que és molt important, el tema producte primari, que és l'arròs, vull dir, el tema comerç local, o sigui, sempre ja des del principi, precisament aquest any, la cuina de l'arròs com a eslògan tenia sempre amb els nostres arrossaires, o sigui, que ja des de l'Ajuntament institucionalment es dona tot el suport que es pot, no? Doncs a tots els àmbits doncs, econòmics i socials que configuren doncs, el nostre municipi. Doncs Rosa Maria Pedret, tècnica responsable de l'àrea de promoció econòmica i turisme, moltes gràcies per aquesta actualització sobre Pals, esperem veure't aviat. Sí, moltes gràcies a vosaltres per venir-nos a veure. Gràcies.